10.500 assalariats de la comarca es beneficiaran de la pujada del salari mínim interprofessional. Medi Ambient rebutja el projecte d'esculls marins per a retenir l'arena de Tavernes. Comencen les obres de reparació de la façana i la teulada del supermercat Dia a Benipescar. Esta mateixa setmana el Consell de Ministres aprovava l'augment del salari mínim interprofessional als 1.080 euros. Més enllà de la decisió de dotar de major capacitat adquisitiva els treballadors pitjor remunerats, hem volgut conèixer com afecta esta qüestió als assalariats de la comarca. Segons dades que ha facilitat el sindicat UGT a Telesafor, unes 6.500 persones es veuran beneficiades directament amb este increment del salari mínim, a més d'altres 5.000 treballadors que tenen un conveni col·lectiu que ha sigut superat. El secretari comarcal d'UGT a la Safor, Raül Rosselló, considera molt positiu este increment i sobretot l'important nombre de persones que veuran que la seva nòmina es rendirà un poc més al llarg de l'any. Això pel que fa a dades concretes de treballadors no subjectes a convenis col·lectius del sector. No obstant això, les estimacions d'UGT encara cobren major importància quan s'analitza els empleats que sí que estan coberts per un conveni, però que estan en una categoria professional amb una nòmina que ha estat superada pel salari mínim interprofessional. Així, des d'UGT s'estima que 5.000 persones englobades en este apartat també resultarien beneficiades per l'augment aprovat. Amb tot, parlem de 11.500 treballadors de la comarca que veuran millorat el seu sou, la qual cosa suposa un de cada quatre treballadors en nòmina. Sobre l'augment del salari mínim, també s'ha pronunciat el sindicat Comissions Obreres. El secretari general a la Safor de Comissions Obreres, Andrés Bermejo, s'ha felicitat per aquest augment de la nòmina dels treballadors, però adverteix que este mínim hauria de situar-se realment en els 1.250 euros. El sindicalista s'ha referit també a tots aquells que vaticinaven una pèrdua de llocs de treball per culpa de les pujades del salari mínim interprofessional, que s'ha vist que no s'ha produït. Demà continuarem recaptant impressions a la Safor sobre aquest assumpte de la pujada del salari mínim, en este cas des de la vessant empresarial. L'Ajuntament de Tavernes ha tornat a reclamar a Madrid solucions definitives a la regressió de les platges balleres. L'alcalde de la ciutat, Sergi González, acompanyat pels tiners d'alcalde Josep Jàsser i Lara Romero, ha mantingut una reunió amb el secretari d'Estat de Medi Ambient i la directora general de la Costa i la Mar per a tornar a instar al Ministeri de Transició Ecològica a executar el projecte pilot d'esculls marins artificials de la Universitat Politècnica de València amb l'objectiu de protegir el litoral i les edificacions dels veïns de Tavernes. El resultat de la reunió ha estat, afirmen, decebedora. En la reunió també han participat els catedràtics de la Politècnica i experts en dinàmiques del litoral i solucions a la regressió, els quals han explicat al secretari d'Estat la idoneïtat del projecte pilot per a salvar les platges de Tavernes. No obstant això, ni tan sols la presència d'estos especialistes ha servit per a que des del Ministeri es reconsiderés la situació. És més, el secretari d'Estat ha comunicat que en les pròximes setmanes eixirà a exposició pública el projecte de regeneració de la goleta, que està condicionat a l'avaluació ambiental del banc d'on s'extraurà l'arena. A més de manifestar la necessitat d'actuar de manera urgent en les platges balleres per evitar danys a propietats públiques i privades, la delegació de Tavernes ha donat compte del seu posicionament totalment en contra d'un possible canvi de la delimitació del domini públic marítim i terrestre a esta zona costanera. Deu mesos després de la caiguda d'una part del sostre i la façana del supermercat Dia, situat en l'avinguda de Benirredrà de Gandia, han començat les obres. Precisament ahir mateix els operaris iniciaven un treball que s'ha retardat tot aquest temps degut a la complexitat d'un procés que afecta fins a tres propietaris diferents. Durant estos dies és possible que un tram d'este vial puga patir en alguns moments tall de trànsit degut a l'actuació en la part exterior. Una obra que permetrà poder accedir a l'interior del supermercat i d'aixa manera retirar les màquines, així com algun producte que s'havia pogut quedar allí emmagatzemat tot aquest temps, on ha sigut impossible entrar a l'edifici. La presidenta de la Junta de Districte del Raval, Amparo Victoria, ha destacat que es posarà fi a un problema que havia rebut queixes per part dels veïns, tant per les olors com per la perillositat de tindre en aquest estat la teulada. S'estan treballant i ja llevaran tot el perill que n'hi ha allí i es podrà entrar dins, que és bo que es van quedar algunes màquines, no en menjar, sinó igual era algo, no sé si seria líquid o d'escaldos o algo que feia un poc de mal olor, però vamos, tot això ja està subsanant-se.
La regidora socialista ha afegit que el procés s'ha prolongat fins i tot més del que l'empresa desitjava, ja que volia tindre obert en la passada campanya de Nadal. Amparo Victòria ha recordat que l'immoble és de propietat privada, però ha sigut necessari que el consistori realitzarà també gestions durant aquests mesos per evitar majors problemes. És una propietat privada, tenen que actuar ells, però al veure que no es manejaven perquè es veu que no es posaven d'acord, és quan ja va prendre part de l'Ajuntament i hem estat ahí pressionant, que nosaltres ens vam reunir amb ells, crec que va ser a primers de novembre, i volien actuar ràpid perquè diuen que volien salvar la campanya de Nadal. Mira, o sea, que nosaltres ens pensàvem que anaven a actuar en seguida, però no es posaven d'acord i fins ara no han començat a actuar. El sindicat CESIF ha alertat una vegada més de l'elevada pressió assistencial en els serveis d'urgències hospitalàries que, diu, s'han agreujat en els últims dies. La central sindical independent i de funcionaris ha advertit que existeixen complicacions en hospitals com el de Gandia i Alzira o a València, en el Clínic i el General. En concret, des d'este sindicat consideren que el Francesc de Borja és un dels centres hospitalaris on hi ha una major demanda d'atenció als usuaris i per això requereix de més mitjans. Apunten fonts de CESIF que ahir dimecres l'Hospital de Gandia tenia 14 pacients a l'espera de llit en planta, dels quals una desena, diuen, estaven esperant en esta situació des del dimarts. Això a Gandia, mentre al Gira la xifra era d'11 persones, a l'Hospital Clínic ascendia fins a les 72 i 51 pacients hi havien espera en el General de València. Davant d'esta situació, des de l'organització sindical, insisteixen en un reforç de plantilles i en una major dotació d'instal·lacions amb més mitjans adequats per a poder atendre l'augment de pacients. El col·lectiu A un tir de pedra torna a ser notícia després de presentar el seu últim llibre dedicat a les més belles sendes de la Safor per la beca Josep Cabanera que els ha concedit el SEIC Alfons el Vell per al seu projecte d'investigació sobre la història del muntanyisme en la Safor. Un projecte d'investigació que estudia els orígens, evolució i consolidació del muntanyisme en la nostra comarca al llarg de les últimes dècades del segle XX. En aquesta evolució històrica apareix el nom de Pep Camarena, fill del professor de l'IES Ausias Marc i fill adoptiu de Gandia que dona nom a esta beca del SEIC. I és que ell va ser una figura clau en l'expansió del muntanyisme i l'escalada durant els anys 70 en la Safor. El fill del mestre Josep Camarena, Pep Camarena, que va despuntar molt en el tema de l'escalada, se'n va anar a estudiar a Barcelona, va portar uns coneixements allí perquè es va relacionar amb gent que estava en el Centre Excursionista de Catalunya i aquests coneixements es va portar a Gandia i així la gent va començar a encendre l'espurna de lo que és avui en dia l'escalada. No? Uh-huh. I bé, és una figura important perquè ell va participar en dues expedicions a l'Himàlaia, clar, té una història molt interessant, no? Els reconeguts especialistes que realitzen aquesta investigació són Vicent Cervera, Òscar Martí, David Gomar i Xavier Cervera. Impulsar la llengua valenciana gràcies a un dels veïns més il·lustres de la localitat és el nou projecte de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. Parlem del lexicògraf Francesc Ferrer Pastor, al que molts coneixeran pel seu diccionari vocabulari de colors blanc i blau. Ara, la seva casa natal serà l'epicentre cultural de la localitat gràcies a l'adquisició de l'habitatge per part del consistori i que en breu brillarà convertida en el Museu de la Paraula. Es tracta d'un projecte que porta anys gestant-se però que està a punt de culminar, com ha explicat a Ràdio Gandia Ser i Telesafor l'alcalde de la Font d'en Carròs, Pablo Puig. El socialista espera obrir les portes d'aquest espai en breu i on es podrà fer un recorregut per tota la trajectòria de Francesc Ferrer Pastor. I hem fet ja una rehabilitació integral de tot l'edifici. Ara estem en l'última fase per a tramitar d'alta el museu, no? que serà anomenat Museu de la Paraula, no? en homenatge al que va ser la figura de Ferrer Pastor, i la que esperem que en breu, en pocs mesos, es puga obrir ja al públic aquest homenatge que tindran de tot el que ha sigut la vida de Ferrer Pastor. Una casa on no sols estaran aquests diccionaris i vocabularis, sinó on el visitant podrà trobar les obres de la impremta que va tindre en el seu moment este lexicògraf, així com peces originals, entre les que destaquen les màquines d'escriure que utilitzava o les peces de ceràmica restaurades en el nom d'eixa empresa.
la gent podrà veure pues, un poc, anirà repartit, dividit en 5 diferents parts, el que serà el museu, i una de les parts, conforme dius, pues, portarà algo de maquinària que ens ha cedit la pròpia família, de màquines d'escriure que utilitzava ell en la seva època, maquinària que tenia en la pròpia impremta quan ell va fer, o, conforme dius, les plaques que tenien a l'entrada de la nau de la Grafisom, no? Que va ser una de les primeres impremtes que va tindre Ferrer Pastor.